Bon dia. Hi ha catalans que, quan algú se'ls adreça en castellà, es pensen que és de bona educació canviar de llengua i passar al castellà. No és veritat. No és pas de bona educació canviar al castellà, per tres motius. El primer és perquè indirectament a aquell interlocutor li diem que és foraster, com si no el volguéssim a la nostra comunitat lingüística. El segon motiu és que no l'ajudem a aprendre el català. Penseu que hi ha gent que estudia en català i que tenen greus dificultats per trobar interlocutors que els parlin en català i no se'n surten de trobar-ne. I el tercer motiu és que el considerem incapaç d'aprendre una llengua romànica com la nostra i molt semblant a la que ells parlen.